I per Ciutadans ens acompanya la seva cap de llista, Inés Arrimadas. Bon dia. Bon dia. Com porta la campanya, senyora Arrimadas? Molt bé, amb moltes ganes, molts ànims i molta força, perquè ens hi juguem tot i hem d'anar totes a aquestes eleccions. Podem aconseguir tenir un govern governat i liderat per Ciutadans i treure'ns de sobre aquesta, aquest mal son de quatre anys més del senyor Sánchez amb els separatistes i els populistes de Podem. Quines expectatives té? Vostè pensa que governaran sols, que governaran amb, amb el PSOE, que governaran amb el Partit Popular i Vox? Home, a mi m'encantaria governar sols, però jo crec que aquestes eleccions han de ser les eleccions de la sinceritat i hem de parlar molt clar als ciutadans. A mi, bueno, és que no em surt mentir, no? Per tant, és molt complicat que un partit, ni el nostre ni cap altre, pugui governar sols. Així que a mi m'agrada que la gent que vagi a votar el 28 d'abril sàpiga on acabarà el seu vot. Qui voti Ciutadans, que sàpiga que servirà per tenir un nou govern reformista, decentre, europeu ha assenyat, però també per fer fora l'actual govern dels separatistes amb Sánchez i amb els senyors de Pablo Iglesias i de Podem. Aquest és el nostre objectiu i per això volem tendir la mà també al Partit Popular, perquè crec que pot ser el millor govern assenyat, un govern que sàpiga gestionar, un govern que reformi aquest país i un govern que no cedi, no cedeixi mai més davant els separatistes. Per això es porta bé amb Cayetana Álvarez de Toledo, per si han de pactar després. Bueno, jo em porto bé amb tothom i tampoc és que conegui gaire a la senyora Álvarez de Toledo, més enllà de que hem coincidit en, en un parell de debats, però això no va de la relació que tinguem, jo tinc bona relació amb tothom, això va de projecte de país. El nostre projecte de país és un projecte reformista, calem moltes reformes al mercat laboral per ajudar les famílies, pels autònoms. A mi m'agradaria que aquest país fos el millor país del món per tenir una família, per treballar o per ser autònom o per muntar un negoci. I això requereix sumar. A mi Encantaria que només fos un govern taronja, un govern de ciutadans, però segurament haurem de pactar i nosaltres volem deixar clar que volem pactar amb el Partit Popular per fer fora el senyor Sánchez i els seus socis. Per tant, es mantenen en que no pactaran amb Pedro Sánchez de cap de les maneres? És que no podem pactar amb un senyor que ha pactat amb Bildu. Però també ho van dir amb bildu. Rajoy i sí que ho van fer. Bueno, però és que després d'això... S'ha produït un cop d'estat a Espanya. És que Espanya i Catalunya mai més seran les mateixes després del cop d'estat que van patir tots, i sobretot els catalans, a el, el, la tardor del 2017. És que aquest senyor, el senyor Sánchez, ha pactat amb qui han donat un cop d'estat. Ha pactat tant... el què? Han pactat, per exemple, aixecar el control dels comptes de la Generalitat, que per això estan reobrint ambaixades i s'estan gastant els diners en els que volen i endollant amiguets seus del procés. Uh, van tallar el cap el funcionari que va voler mantenir el delicte de rebel·lió, van deixar que s'obrin més ambaixades al, al món de la Generalitat de Catalunya, encara que tenen un informe del Ministeri d'Exteriors d'Exteriors dient que no es poden obrir perquè són màquines de propaganda separatista, deixen que hi hagi adoctrinament a les escoles catalanes sense fer res perquè, a més a més, és increïble perquè tenen un informe de l'Alta Inspecció Educativa que diu que s'adoctrina a Catalunya i moltes més sessions. Això escoles, no totes, no? Bueno, encara que fos una escola ja seria molt greu, però per desgràcia és molt més d'una escola. Qualsevol pare o mare constitucionalista que porti els nens a la seva escola sap que a Catalunya hi ha moltes escoles on s'adoctrina els nens. I a més a més és que es veu. També es veu que tenim mitjans de comunicació públics a Catalunya que són màquines de generar odi contra la resta d'Espanya i màquines d'assenyalar a constitucionalistes. És a dir, això és increïble. Hi ha molts municipis a Catalunya on no hi ha llibertat. Ahir mateix vam estar nosaltres a Vic, per exemple, i van, bueno, van ser rebuts per persones que estaven dient Gora Eta, Gora Terra Llura, ens estaven intentat, intentant atacar eh, amb escridesats, és que, de veritat, és una autèntica vergonya que això s'hagi eh, deixat passar durant tots aquests anys pels governs del PP i del Partit Socialista i, per tant, volem que hi arribi la llibertat, aquí a Catalunya. I perquè arribi la llibertat a tots els racons de Catalunya necessitem governar Espanya i necessitem que Albert Rivera sigui el proper president del govern. Aquest és el seu diagnòstic. Quina és la seva solució? La Quan solució és reformar evitar... Espanya. Primer, no sé dir més. O sigui, si portem... 35 anys cedint cada cop més coses als separatistes i no hem anat a millor sinó a pitjor, jo crec que la primera conclusió que hem d'arribar és que no es pot cedir més. L'altre dia el senyor Sánchez i el seu programa electoral diuen que volen donar més competències al senyor Torra. I jo em pregunto, què li volen donar més? La justícia? perquè la propera vegada que donin un cop d'estat tinguin la justícia controlada. Per tant, el primer és no donar més competències ni més concessions ni, per descomptat, indults i privilegis als que s'han saltat les lleis perquè la gent que ens veu no té aquests privilegis. I després reformar Espanya. Jo vull una Espanya reformada, una Espanya del segle XXI, una Espanya amb corredor mediterrani, una Espanya amb un sistema de finançament millor, una Espanya amb un millor sistema d'educació. Tot això ho podem fer. D'altres països del nostre entorn s'estan espavilant, estan reformant moltes coses i jo crec que, i estic convençuda, que nosaltres també ho podem fer. Però necessitem un govern, primer, que no depengui dels separatistes, que no volen reformes per a Espanya, sinó trencar Espanya, i després un, un govern en un partit que sàpiga que s'han de fer coses i no com el PP i el PSOE que porten molts anys amb reformes necessàries en un calaix. Si sí, vostès governen aplicaran el 155 per fer això que diu que vol fer? Nosaltres a més a més de reformar Espanya, a més a més de fer que els polítics no vulguin triar els jutges, a més a més de reformar el sistema laboral, d'ajudar els autònoms i a les famílies portem el programa més ambiciós de foment de la natalitat garantirem els drets a Catalunya, sí jo no puc eh, deixar passar que a Catalunya es destini els diners públics endollar a persones que han estat, per exemple, al braç eh, polític de Terra Lliure, com per exemple l'Oficina de Drets Civils i Polítics. No puc tolerar que s'adotrini els nens a les escoles, no puc tolerar que es vulgui fer una guàrdia pretoriana fora, de, fora per exemple, de l'àrea d'escortes de Mossos per al senyor Torra, i no puc tolerar que amb diners públics es pagui la vidorra que porten els, els que van fugir de la justícia a tota Europa. Per tant, s'haurà de salvaguardar els, els drets dels catalans, però a més a més s'haurà de reformar Espanya i s'hauran de reformar moltes coses. Anem a les, prop a les propostes concretes. Uh -huh. Vostès diuen eh, que pagaran les vacances en anglès de tots els escolars. Com ho pagaran, bueno, això? Pagaran les vacances... No, no és això. És... Farem cursos... Unes colònies d'anglès, per entendre'ns. Farem cursos de reforç d'aprenentatge de l'anglès. A Andalusia ho hem començat a fer. Andalusia, per primera vegada, s'ha aprovat un programa per augmentar el nivell d'anglès i reforçar l'aprenentatge de l'anglès als nens a l'estiu. Ho volem fer a tota Espanya, perquè tenim un dèficit en, en llengües estrangeres. Després mirem els, els informes de la OCDE i estem a la cua en coneixement, per exemple, d'anglès. Nosaltres volem que a tota Espanya l'anglès sigui llengua vehicular. I sí, podrem pagar per, és que és una inversió, per descomptat. El que passa és que s'han ha, de treure xiringuitos polítics. Aquí tenim un xiringuito, per exemple, li poso només un exemple, que és la comissió, el Comissionat d'Estimació dels Efectes del 155, que té només un director, té un director que només ell cobra 112.000 euros. I tant que hi ha recursos. S'ha de gestionar millor, s'han d'eliminar de duplicitats i xiringuitos polítics i s'ha de ficar els diners on la gent vol que estiguin, que és a l'educació i per descomptat per reforçar l'aprenentatge de l'anglès dels nostres nens. També menors. proposen que a partir del segon fill ja siguin famílies nombroses. Amb quins sí. beneficis? Beneficis com per exemple per accedir a la universitat, per transport... Miri, tenim un problema molt greu de baixa natalitat en aquest país. Som el segon país del món amb menys natalitat. Si no garantim a les famílies que puguin tenir fills, ningú podrà pagar les pensions i ningú podrà pagar el sistema de benestar. Nosaltres creiem que sí, que les pensions són sostenibles, que s'han de pagar i les pagarem, però necessitem que les famílies tinguin més ajuda a l'hora de tenir una família. Per tant, les de dos fills seran famílies nombroses i les que ja són famílies nombroses, de tres o més fills, seran de categoria especial amb més ajudes en funció del nombre de fills. Això s'ha fet a països del nostre entorn, que han entès fa molts anys que Europa tenia un problema de natalitat i l'envelliment de la població és un problema també. Per tant, anem a totes, anem a ajudar les famílies i això vol dir que menys xiringuitos polítics, menys privilegis als polítics i menys cotxes oficials i més ajudes a les famílies, als autònoms, que són els que aixequen el país cada dia a nivell d'impostos, què faran? Els pujaran, els baixaran, els mantindran? Les, les famílies i els autònoms han de tenir un, un, una, certa, bueno, una certa tranquil·litat. O sigui, volem baixar els impostos a la classe mitjana i treballadora, a les famílies i als autònoms. Vivim al segle XXI. Això no són, no són els anys 80. Ho dic perquè el Partit Socialista i el populisme de Podem el que volen és apujar tots els impostos pensant-se que així ningú doncs podrà canviar la seu social de la seva empresa i marxar cap a d'altres països d'Europa. Això ja no funciona així, potser això tenia cert sentit als anys 80, però ja al segle XXI de la Unió Europea no. Per tant, volem ser competitius, volem que les empreses vinguin a Espanya, i això vol dir que hem de ser competitius també fiscalment i, per descomptat, eliminar burocràcia i duplicitats, que tenim una llosa amb això. I, per últim... Administracions, també, reduir administracions? bueno, administracions, vull deixar clar que nosaltres volem més serveis i menys estructures polítiques. Ara tenim un problema a Espanya, que tenim moltes estructures polítiques posat, uh... i, menys, i pocs serveis públics. Jo vull més serveis públics i menys estructures polítiques. Tenim moltes duplicitats. Tenim no només, no només el que són ajuntaments o diputacions o el, el govern autonòmic i nacional, és que després hi ha molts consorcis, moltes fundacions, empreses públiques, eh, organismes autònoms, eh, consells comarcals. Necessitem més serveis públics que arribin directament a la gent, als pobles petits, sobretot, petit, sobre i menys estructures i duplicitats. I hi ha molta gent que viu molt bé, de les duplicitats i del processisme i dels xeringuitos polítics, però hi ha molta gent que no arriba a final de mes o que veu com després no hi ha diners per la sanitat, per l'educació o per la dependència. Volem que això giri, Eh, totalment, girem la truita, diguem-ne, i, i anem a prioritzar el que jo crec que és, sens dubte, la prioritat de tots els, els ciutadans que s'estan mirant ara mateix per la televisió. Una de les seves propostes també és la gratuïtat dels llibres de text. Eh, jo no sé si això és contradictori amb que cada vegada més hi ha escoles que opten per la innovació pedagògica i, per tant, per treballar, treballar en projectes i no en bueno, llibres. És que això no és, no és contradictori, és a dir, encara es fan servir llibres de text de text a moltes escoles. Jo sóc partidària d'anar introduint metodologies molt més innovadores i molt més modernes. Però sí que hi ha d'altres comunitats autònomes, per no parlar d'altres països, on es garanteix la gratuïtat de l'educació també al material escolar. Hi ha moltes famílies que no reben ajudes de cap tipus, que no li han donat un pis de protecció oficial, que no tenen, no tenen una paga, com es diu col·loquialment, i han de pagar tot. Han de pagar l'escola, han de pagar els llibres. I això jo crec que és una injustícia per moltes famílies. Quan arriba el mes de setembre, moltes famílies veuran com 200, 300, a vegades 400 euros només en material escolar. Per tant, nosaltres volem que Igual que passat a altres comunitats autònomes, per exemple a Madrid ho hem aconseguit com a com a negociació de ciutadans o per exemple Andalusia, creiem que això també ens ho mereixem aquí a Catalunya. I a més a més és que els números donen, perquè els llibres es poden fer servir diversos anys i així els nanos aprenen també a, te, a tenir cura del material escolar. Senyora Rimas, no tenim més temps, eren 12 minuts i són els que hem per fer aquesta entrevista. Gràcies, Gràcies i bon dia. Gràcies a vosaltres, bon dia.